Voluntariat per la Llengua és un programa gratuït que posa en contacte una persona que està aprenent català amb una persona que el parla habitualment per fer pràctiques de conversa una hora a la setmana durant un mínim de 10 setmanes. Hi ha molts alumnes que aprenen català i que necessiten complementar l'aprenentatge de la llengua oral. Si ets voluntari, els ajudaràs a millorar el català i t'enriquiràs personalment. En l'actualitat, només oferim l'opció virtual, o sigui que les trobades hauran de fer-se per videotrucada. Si t'hi vols apuntar, vés al web www.v-xl.cat. Se t'obrirà aquest web on hi trobaràs tota la informació sobre el voluntariat i destaquem aquest apartat del blog on hi trobaràs experiències de voluntaris i aprenents. Si tens clar que hi vols participar, és tan senzill com que facis clic en aquest apartat sobre aquesta pàgina i fas clic a inscriu-t'hi. Se'ns obrirà aquesta altra pàgina, com que vols donar-te d'alta com a voluntari. Anem a aquest apartat i ens demana el tipus de document, ni passaport ni E. Nosaltres hi posem el document. Fa següent i se't desplega la fitxa d'inscripció. En aquí has d'anar posant les teves dades personals. Molt important omplir els camps amb asterisc, ja que són obligatoris. I de la fitxa, els apartats més importants són la modalitat, que en aquest cas has de clicar virtual, ja que en l'actualitat només oferim la modalitat virtual, però si resideixes a Catalunya i més endavant voldries fer trobades presencials, marca les dues modalitats i digues a quina localitat voldries fer la trobada. En aquest cas, nosaltres posem Girona. Un altre apartat molt important, l'horari per fer les trobades. Si, per exemple, tens lliures 3 matins i 3 tardes, els marquem. Com més franges horàries tinguis disponibles, més fàcil serà trobar una parella lingüística. Molt important, marcar l'horari real que tu et vagi bé, perquè en aquest apartat d'aquí, si resideixes fora de Catalunya, podràs marcar quina és el teu fus horari. Per tant, ja tindrem en compte la diferència horària. Continues omplint la resta de camps i al final de tot pots acceptar les condicions de tractament de les dades personals i la carta de compromisos i fer DESA. Un cop apuntat, un dinamitzador es posarà en contacte amb tu. Fes-te voluntari i viuràs una experiència enriquidora.